Cubaneta meua és una comèdia d'enredos valencians i enredos cubans. El protagonista és un xic de 33 o 34 anys que és verge. És molt bon xic, és normal en tot, però és verge. Son pare va morir quan ell era molt jovenet, sa mare l'ha tingut sempre dins del cul i el pobre xic no s'ha menjat mai una rosca. I mor sa mare i se'n va a Cuba. I bé, a partir d'aquest moment, totes les animalades que puguem imaginar que poden fer els valencians i els cubans, doncs apareixen a la novel·la. Després n'hi ha dos que estan relacionades, que són Fem un trio i L'atzucac del perdedor. Fem un trio vaig guanyar el premi de Sagunt i amb L'atzucac del perdedor el premi Enric Valor. O siga que és del perdedor, però en realitat és L'atzucac del guanyador, però bé. En elles, entre una i altra, compta des de l'any 1978, que jo estava en la mili i vaig començar a escriure, fins a l'any 2008. Estan contades en clau d'humor, encara que la vida de l'escriptor en llengua catalana al País Valencià és més tragèdia que comèdia, però bé, jo he fet una tragicomèdia, he fet un drama, procuro que la gran majoria dels capítols siguin divertits. En ells van desfilant escriptors, professors, anem a veure escriptors, professors, el món dels premis literaris, el món dels editors, en fi, tot el que puc estar relacionat, també el públic que assisteix a les presentacions de llibres, tots els sectors que estan mínimament relacionats amb el món de l'escriptura. I bé, bàsicament, ja el dic, són capítols més aviat curts i procuro que siguin divertits tots des del principi fins al final. I això és un resum dels tres llibres que tinc a Edicions Onada. Confia que en siguin molt més en el futur. El lector trobarà, ja ho he dit, l'humor, bàsicament l'humor, però també trobarà l'amor, també trobarà la passió per la literatura, en fi, trobarà passió. Passió, que pot ser passió per la literatura, en Cubanetes també la passió amorosa, i bé, és que per a contar coses serioses no és precís que ens fiquem una sotana i comencem a parlar o en pla filosòfic que no t'entenga ningú. Pots dir les mateixes coses fent que t'entenga la gent, que al cap i a la fi el que pretenc és que els meus lectors m'entenguin i s'ho passen bé, i puc dir coses tan transcendentals com, ja el dic, fent servir un llenguatge enrevessat que al cap i a la fi és perquè l'escriptor no té res a dir. Jo, com alguna cosa a dir, sí que tinc, però ho enmascaré d'humor per a que sigui més llegidor. D'humor i de qualitat literària. No és ara per tirar-me floretes, però des que vaig començar a escriure que he procurat escriure cada vegada millor. Si ho aconseguís o no, no ho sé. Però jo no he volgut mai estafar a ningú i procure que quan doni un producte al lector, que el lector no se senta estafat, que se senta a gust llegint-ho i que tinga més ganes de llegir-ne més. No ho sé perquè, anem a veure, en Cubaneta, el que la vam fer, ja ho he dit, en Xesco Guillem, ens ho vam passar molt bé escrivint-la, i tots els personatges, encara que són inventats, són personatges que hem arribat a estimar. I en les altres dues parla de novel·les meues també, parla de personatges i parla de gent que he conegut, per exemple, apareix Fuster, Vicent Andrés Estellers, Manuel de Pedrolo, Miquel Martí i Pol, aquests que t'he dit, Joan Perucho, és gent que dissortadament ja ens ha deixat, però que eren persones extraordinàries. I apareixen en el meu llibre quan jo vaig anar a conèixer-los i tota la història. Jo em quedo amb els tres llibres, em quedo perquè ja el dic, jo quan escric fique passió. Si jo m'avorrida escrivint, t'assegure que no escriuria, no? Perquè és que conec escriptors que són avorrits com a persones i sobre la literatura no cal que diguem com és. Escriure sobre la vida, escriure sobre la vida. Mira, si jo el primer llibre hagués començat a calfar-me el cap que per què escrivia, em gastaria en el primer llibre. O sigui, escric perquè m'agrada. És la segona cosa que més m'agrada. Si jo poguera estar sempre fent la cosa que més m'agrada, arriba un moment que l'organisme no dona i has de fer la segona que més t'agrada, que és escriure. Però no és literatura sobre literatura, encara que, clar, com estàs parlant de la vida d'un escriptor, apareix moltíssim la literatura, esclar, i els amics i companys del mateix món, també són escriptors, evidentment.